Sí, exacte. La pregunta del milió és per què Leo Messi? Home, I en quin moment perquè... dius, ara sí que li haig de fer un homenatge a la meva manera? A veure, una mica ha sorgit això a partir de la penya, que em vaig fer soci de la penya i tal, i vam anar parlant i tal. I saps què passa? Que no ens coneixem. No sabem què fa cadascú i tal. I un dia vam anar a parlar, vam estar parlant de què feia cadascú i tal, i jo dic, mira, seria un bon moment de fer un dibuix de Messi, i bueno, mira, ha sortit això. I després la pilota d'or, quan li van donar, doncs dic, mira, aquest també ho faré. Molt bé. Saps? I també relacionat amb el futbol i amb el Barça, va fer un conte de Maradona. Sí. Quina ratllada, no? Bueno, més que un llibre, un conte sobre Maradona, més aviat ha sigut com una explicació de per què jo me vaig aficionar al Barça. Sí? Va ser gràcies a Maradona? Sí. Sí, perquè jo soc de Venezuela i bueno, en Venezuela, quan estava allà, quan era molt jovenet i tal, sentia parlar de Maradona, però encara estava a l'Argentina i tot això, però bueno, era un crac i tal, tot això. I quan vaig venir a Canàries, vam fitxar Maradona, el Barça, no? I tot aquest ritme, tot allò, i això em va al·lucinar, saps? Quan vas veure aquest tio jugar a futbol vas dir... Sí, això em va al·lucinar, saps? I quan vaig venir aquí a Barcelona, anava a veure l'entrenament només per veure a ell les coses que feia. I ara t'has de fer la pregunta, perdona. I vull que et mullis i que em diguis la veritat, perquè hi ha molta gent que a vegades diu no, jo no em vull mullar fins que Messi no s'hagi retirat. Tu et vas fer del Barça gràcies a Maradona. Has acabat fent quadres i aquestes imatges tan xules de Messi. En quin dels dos et quedes? Messi. Sens dubte, eh? Sí, sens dubte. I tu anaves a veure els entrenaments de Maradona per veure què feia aquest tio amb la pilota? Sí, no, les persones que tenim, per al que sigui, una sensibilitat treballada, no vull dir que aquestes coses encara... Això són genis. És que aquesta gent és igual, és que no és diferent a Dalí, diferent a Picasso, és que són iguals. Són iguals, són genis. Cadascú en el seu vessant, a la seva àrea, a la seva especialitat, però és que són genis. Doncs escolta, jo per mi ets un geni, és el geni, mira, si més no ets el geni de la penya blaugrana de les Corts, si m'ho permets. Sí o no? Sí? El que sí et demanaré és que algun dia em facis també amb tinta xina o amb difuminat, com vulguis, alguna cosa del Quina Penya. Vale, doncs tinc una sorpresa per tu. Sí, de veritat? Sí. Això no està preparat, de veritat, que jo no sé res, d'això. Això... Ostres, Aníbal. Ostres, que bo! Ostres, és que... Estic tan calb, sí. No, això és el que hi ha, eh? Això és el que m'has vist tu i has dit... Hosti, moltes gràcies, de veritat. Hosti, que xulo. I volia fer una fusió entre tu i el programa, o sigui, molt xulo. Volia fer-ho transparent. Sí. Val, si ho arribo a saber, dic que m'ho arreglis una mica més d'aquí dalt, però no, si és el... Però això perquè fos una sorpresa. No, ostres, moltíssimes gràcies, perquè de veritat que jo t'ho estava demanant gairebé com a encàrrec que m'ho fessis. Ets un crac. Ves com ets un geni? Ets una sensibilitat especial, tu, Pájaro? Molt bé, ens veurem després a la penya, que fan el concurs de monòlegs? Sí, perfecte. Que xulo. Anirem. Moltes gràcies. De res. A tu per venir. Vols una, nano? Són molt bones? Sí, gràcies. N'hi ha d'aquelles arbequines, són molt fines. N'hi ha sense pinyol i tot. Ja ho veig. Bones, eh? Pensa que si no hi ha una mica d'alegria, la cosa està una mica fotuda. Està tot fotut, eh? Sí pas que fotrem, eh? Bé. Que no? Nosaltres, com que ja no volem toros, però hem de taturejar altres persones, però és igual. S'han de torejar... Molt ben buscat, això. N'hem de torejar molts, eh? Jo no sé, que a vegades surten més, si no ho entenc, això. Fan riure els monòlegs? N'hi ha que sí i n'hi ha que no. Em veus fent monòlegs? Mani? Si em veus fent monòlegs? No t'he vist, però, bueno, sí... No. No, eh? No. És que jo estic... Jo tu sí, eh? Poder sí. Saps de què et parlo? No. Però bueno... Tu no pujaries dalt d'un escenari a fer un monòleg? Jo sí convingués, sí, home. Sí, no? Tu tens l'àvia, no? Procuraria solucionar. Explica'm alguna cosa. Jo vols que t'expliqui. El sistema està fotut. Sí, però es pot arreglar si tinguéssim una gent que fossin una mica més preparats. Què vols dir? Que sapiguessin el que costa una col, el que val un tomaquet, després el que costa mantenir un conillet, una gallina, el que val criar les olives, plegar-les, fer l'oli. Tot això té un valor especial. I això em sembla que ho tenen una mica abandonat. Qui?
aquests que manen, això es pensen que surt sol. No, hi ha una feina darrere. S'ha de regar, s'ha de matar les cuques. N'han matat moltes de cuques. Escolta, sí. Hi ha molta herba dolenta també, Molta. Però no... S'ha de fumigar. Sí, i això nosaltres ja mirem de fumigar el que puguem. Però n'hi ha de tanta que no hi ha manera, Mala hierba? Nunca muere. Ara ho has dit. Aquest és el que passa. Perdoneu que hagi dit aquesta paraula. En castellà. M'ha sortit, No, estàs perdonat. Menja olives. Barbaquina, que és la més fina. Horaci, soc en Llucià, què tal? Molt bé. Tens a punt això? Sí. Vinga, som-hi. Horaci, gràcies per rebre'm, perquè em fa molta il·lusió poder parlar amb tu, perquè sé, i tu em diràs que no, però que ets una institució en el món de la fotografia, tu, en aquest país, refereixo a Catalunya. Em pots jurar, Horaci, que tens un arxiu de més d'1 milió de fotografies, tu? Sí, les té al Barcelona. Totes? No, Ah, no. Jo en tinc un grapat de mils a l'arxiu històric de Catalunya, Sí. a Sant Cugat. En aquí, doncs, no sé quantes dotzenes de cents en tinc. encara a dia d'avui tires fotografies? Avui acabo de fer-ne en l'homenatge en el Ramellatge al Seguer. Per tant, Horaci, diguem que abans tenia més mèrit tirar fotografies que ara, o què? Sí, per les dificultats que hi havia i per poder-les fer. I no solament per fer-les, sinó amb les condicions que després tenies que revelar. Exacte. I amb les condicions les poquíssimes condicions que tenies per transmetre-les. Clar. Jo us recordaré que existia Europa Press, EFE i Kingston, em sembla que era, que per passar una fotografia des de Bilbao a Barcelona trigaven hores. Agafar imatges aèries, per tant, això que veiem ara a les finals de Champions i tot això... Impossible. Ara veus que des de dalt fan Sí, fan virgueries, ho veus tot. tot el que es vol. I llavors era molt difícil, tenies que jugar-te-la. Per exemple, doncs, Sí. jo et puc explicar que jo li dono un gran valor a aquests fotògrafos dels anys 1910 a 1911 i 12, Sí. doncs que feien grans jugades Sí. de partits de futbol. Això quin camp és això? Això és el camp de les Corts, Sí. l'any 20, sí. Quan es va fer... Això és Numància, no? Això és el... I aquesta foto aèria com la van fer? Era una... Bueno, doncs aquest home va llogar una avioneta i es va passejar per tota la costa del Mediterrani fent fotografies aèries. El Josep Gaspar... Catalunya des de l'aire, d'antes. Sí, el Josep Gaspar, que va néixer el 1892 i va morir aquí a Barcelona l'any 70. Clar, té molt mèrit. Quines són les fotografies? Ensenya'm alguna de les fotografies que has fet, va. Que diguis, de moments allò que diguis... Em va tocar la fibra. Bueno, doncs, Home, aquesta Moltes. és la mítica de Cruyff, aquell salt, no? sí, però que no té més mèrit que... És teva, aquesta? Sí, és meva. Però no té cap més mèrit que vaig Coi, de seguir la pilota i ser-hi. La sort de seguir la pilota i poder-la enganxar. Perquè aquí hi havia moltes dificultats, encara que ara no ho veieu. Aquí, la tribuna, que ens il·luminava, Sí. en els porters els molestava la llum quan saltaven per agafar la pilota en els córners Clar. i es queixaven de que hi havia una il·luminació Dolenta. deficient. Sí. Deficient. Va ser la Casa Philips i jo sóc una mica culpable de que es tingués en compte de que diversos companys ens vam queixar de que això s'hauria de millorar. Una mica de xiripa, i de feina ben feta, però... Molta xiripa i ja està al moment. Però, per exemple, aquesta fotografia que veig que has aixecat aquí, també s'ha d'estar al moment per veure aquest rostre cansat, de daquini, després del segrest, això, oi? Sí, això, el segrest es va fer aquí a 50 metres. Això tu me'ls deies aquí darrere a Aquí casa al meva. darrere de casa meva. Estava aquí darrere a casa teva, el Sí, Quini? home, vivia aquí al davant, el Carlos III, i va deixar el cotxe al darrere del mercat d'aquí de les Corts, sortint del partit, i se'l van emportar. I això va ser ja el dia que el van deixar en llibertat. És brutal, la fotografia del Quini, Ensenya'm alguna més que tinguis per aquí, a veure, de fotografies. Una maca, sí, el Mourinho.
Mourinho, que aquest... Jo li deia que ens embrudava el camp perquè en lloc de xiclets menjava pipes, llavors. Ell menjava pipes, eh? El traductor menjava pipes i us embrutava el camp. I quan estava sentat al costat dels entrenadors, tirava les pipes. I les fotografies us les clavava als genolls? No, nosaltres estàvem separats perquè nosaltres anàvem per tot arreu, cosa que ara no poden. No, ara estan en una zona i prou. No sé el per què, això. Tu què has arribat a deixar per seguir el Barça? La família. Carai. I he estat 40 anys sense la meva família. Però la meva família, gràcies a la meva senyora, va tirar endavant i jo he estat 40 anys sense fer ni un sol dia de festa. Ostres. Ni vacances, ni Nadals, ni finals d'anys, ni res. Perquè amb el Barça ens han passat diversos finals d'any fora de casa. Per tant, el teu sí que es pot dir una vida lligadíssima al Barça, eh? I a l'esport. I a l'esport en general, eh? Sí. Per tant, podríem dir fins i tot, Horaci, que tu has treballat per tots els diaris i revistes de l'estat espanyol? Sí. Fotografies teves han sortit a tot arreu? Sí. I pòsters, i postals... Però te n'has sortit i has fet un treball digne, per això t'he vingut a veure, perquè Sí, no, jo sé que ets un crac, a més et porto un regal, espera't, eh? Això m'ho han fet avui, m'ho han pintat, això. Saps qui és o no? No. No, eh? Ets tu, no? Ets tu. Això està fet a partir d'una fotografia. Sí. Està ben representat, no? Està ben treta, no? Home, l'essència de... Es pot treure millor, perquè avui es fan miracles. Sí. Avui se'n posa més cabell. Ara, molt bé, Horaci. Jo és el que li he dit. Dic, escolta'm, podies haver-m'ho arreglat una mica, no? Que estic aquí com el Guardiola. Exacte. Bueno, el Pep jo el tinc amb molt cabell, eh? Sí? Perquè els 10 i 12 i aquí teniu fotografies doncs fem una cosa. que té una melena tremenda, eh? Fem una cosa, les properes fotografies que em vulgui fer, que això ja m'agrada, et vinc a veure tu i després tu m'hi fas uns retocs. Home, per tothom passa Escolta, igual. doncs mira, això, fes el que vulguis, fes un bon ús, evidentment. Ara et porto, és un trofeu per al crac d'aquest capítol, del Quina Penya. Això és xocolata. No us sembla, això, eh? Moltes gràcies. És bonic, eh? Fixa't que hi ha aquí, això ve ser una màquina de fotografies de les d'abans. Ara t'ensenyaré la primera que jo vaig tindre. Molt bé, ara me l'ensenyes. Abans ens fotrem això, però, eh? Doncs escolta, això és per tu. Moltíssimes gràcies. Gràcies, que ets un autèntic crac. Pensa que ahir vaig complir 83 anys. Sí? I... Doncs mira, ho celebrem d'aquesta manera. Fet? Bé. Perfecte. Aquesta gent en saben, són professionals. És com els futbolistes, que un nen de petit ja toca bé la pilota i saps que arribarà lluny. Doncs amb els monologuistes igual. Aquests tios serveixen, tu i jo no servim. No, sí. Sí, tens raó. I tu per què serveixes? Jo, Molt bé, perquè això anem fent proves i jo vaig explicant una miqueta. És important el mateix que tu. no parlar, Ja. El mateix que tu, clar que sí. Aprèn. perquè no deixa de ser un monòleg. El nano. Un monòleg parla un i has de més. Quina penya. Sí, Montse i la de l'altra. Viure un sentiment, lluitem pel que creiem, d'acord.